Deia Antonio Gramsci que viure vol dir prendre partit. Gramsci odiava els indiferents, perquè qui veritablement viu, deia, no pot deixar de ser ciutadà i partidari, perquè la indiferència i la búlia són parasitisme, són cosa de bergants, no vida. I no podem restar impassibles davant una realitat que amenaça els drets humans. Els moviments d'extrema dreta ja són una realitat a tot el món, una situació d'emergència que ens ha de fer reaccionar col·lectivament i individualment. Sí, avui ens posem les ulleres antifeixistes. I és que el periodisme és antifeixista o no és periodisme, perquè aquesta professió és de caràcter democràtic i perquè les evidències, les dades, les xifres, l'empatia i la humanitat són periodisme i alhora lluita antifeixista. Periodisme i feixisme són, doncs, antagònics. No obstant això, hi ha una moral extesa i és que la democràcia consisteix a respectar totes les idees, també les dels intolerants. El filòsof austríac Karl Popper va concloure que, encara que sembla paradoxal, per a mantindre una societat tolerant, la societat ha de ser intolerant amb la intolerància. Una prova d'això fou l'antisemitisme a l'Alemanya d'Adolf Hitler. La tesi de Popper s'assenta en part en esta realitat que ell patia en carn pròpia. 16 familiars seus van ser assassinats pels nazis. Aprofitem l'ocasió per a reivindicar el nom del nostre dial, Vox UG Ràdio. Sou moltes les persones que heu fet broma del nom de l'emissora, amb una miqueta de sorna en alguns casos i altres amb inocuïtat, amb bona fe. No caldrà explicar que la paraula Vox no és una abreviatura, sinó un terme en llatí que traduït al nostre idioma significa veu. I també sabreu que abans que un partit d'extrema dreta prenguera esta paraula com el seu nom, hi havia altres coses que empraven este mot: diccionaris, pel·lícules i també emissores de ràdio. I no podem permetre que els qui practiquen discursos d'odi ens furten també les paraules, perquè veu també vol dir tindre dret a parlar, a emetre opinions, sentiments, pensaments. La paraula veu, en plural, les veus, és intrínsecament democràtica. Una única veu que farà callar la resta no ho seria gens veritat. I no, nosaltres diguem no, perquè nosaltres no som d'eixe món. No, jo dic no, diguem no, nosaltres no som d'eixe món. No, jo dic no, diguem no, nosaltres no som d'eixe món. Notes de llibertat, en primera línia de combat contra l'odi, amb Sergi Moyano.